40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. Què tal, amics? Benvinguts al De Tot i Més. Avui començarem parlant de la nostra visió, i concretament dels ulls secs i de com prevenir-ho. En parlarem amb una experta, l'oftalmòloga doctora Marina Bersecas. Tindrem una secció de Solar Plus, on parlarem del llum i el gas que es pot contractar a un preu molt més econòmic. D'altra banda, tindrem la secció del Druida, i parlarem de les defenses que també necessitem les persones adultes. A la secció de Sorea, avui coneixerem com és la nostra xarxa de clavegueram i com se'n té cura. D'altra banda, a Blanc parlarem de psicologia amb dues expertes, eh? Són les doctores Rosa Maria Vinyes i l'Esther Garcia. A Mons Paral·lels, una recomanació molt interessant. Parlarem amb Xavier Vergés d'un tema que és la musicoteràpia, i la repercussió que pot tenir en nosaltres i el nostre estat de salut. I per acabar, tornarem a l'Agència Catalana de Consum per parlar del que és la contractació d'una assegurança i els nostres drets i deures al respecte. Va, comencem! Saben que qualsevol petita molèstia que tenim a l'ull pot arribar a ser molt molesta i que normalment té una solució senzilla si et poses en mans d'un bon professional? Quantes vegades hauran sentit de parlar de l'ull sec? Què és això de l'ull sec i com ens afecta? Jo me n'he anat a consultar l'experta. He vingut a veure novament a la doctora Marina Bersecas, cirurgiana, oftalmòloga i directora mèdica del Centre Oftalmològic UBSK, perquè a mi m'agrada informar-me molt bé i saber què poden fer per mi. Marina, com estem, doctora? Gràcies, Abel. Bé? Gràcies per venir. Gràcies. Doctora, això de l'ull sec, tu, s'ha convertit, i perdoni l'expressió, en una de les lacres de la societat. Que hi ha moltes persones que es queixen i diuen és que el metge m'ha dit que tinc l'ull sec, i estan constantment comprant llàgrima natural i altres productes. Què és exactament això de l'ull sec i per què ens afecta? El ojo seco es una patología principalmente muy molesta. Lo es. El paciente dice, tengo algo grave. No es grave, pero es muy molesto. Es tan molesto que se torna en algunos pacientes el principal motivo de disconfort de todo el día, ¿no es cierto? Exacto. La presencia de los ojos. Y una irritabilidad. Todo el tiempo. Sí. Sí, sí. Entonces, claro, para hablar de ojo seco tenemos que hablar un poquito de la lágrima. ¿Vale? ¿Sí? Para que el ojo no moleste, una de las condiciones que tiene que presentar es una lágrima de buena calidad. Si el ojo tiene una buena lágrima, el ojo en principio no tiene por qué molestar. Claro. Y la lágrima, como para explicarlo de una manera fácil, tiene dos componentes, un componente acuoso y un componente oleoso, como si fuera agua y fuera cera. Muy bien. ¿Sí? Entonces, si esta lágrima está en equilibrio, si estos dos componentes están en equilibrio, hacen que el ojo no moleste. Perfecte. Neteja, hidratación. Exacto. Si hay alguna disfunción lagrimal, si hay alguna alteración en la calidad de la lágrima, aparece el ojo seco. Y aquí tenemos dos grupos. Tenemos el grupo de pacientes que no se forma este componente acuoso de la lágrima, ¿sí? Y otro paciente que dice lloro todo el tiempo y qué me está pasando. Este es el paciente que no se le forma el componente oleoso, porque la cera retiene el agua. Clar, clar. A més, us deu preguntar, a veure, com carai em poden dir que tinc l'ull sec si jo em passo el dia plorant, no? Exacte. Estan tot el dia amb el mocadoret, són aquelles persones que estan sempre tot el dia amb el mocadoret. Entonces, el paciente que tiene el ojo seco porque no se genera la lágrima es un paciente que tiene el ojo rojo, muy molesto, el ojo cuando se seca se inflama, y son pacientes que se ponen continuamente lágrimas artificiales, a veces hasta pomadas por la noche, y a veces se les da tratamiento de los tapones lagrimales, porque el párpado tiene un furat, que es el furat por donde se va la lágrima, el punto lagrimal, que a veces hay que poner un tapón lagrimal para que la poquita lágrima que se forme no se marche. No marchi, que sí, realmente por el seu ús, que ha de ser netejar y lubrificar el nostre ull. Y después tenemos, perdona, el otro tipo de ojo seco, que es el ojo seco evaporativo. Se genera el componente acuoso, pero no está la cera. Entonces esta lágrima se evapora. Esto es se llama disfunción de las glándulas de meibomio. Disfunción de las glándulas de meibomio. Y hay un bloqueo glandular. Muy bien. En el párpado, Isabel, ¿sí?
Tenemos las glándulas, estas glándulas de Meibomio. ¿Son aquí? Estas de aquí del costal. Sí, estas que se forman aquí, sí, en el párpado superior y en el párpado inferior. Estas glándulas, una de las funciones es formar este componente oleoso de la lágrima, esta cera de la lágrima, ¿sí? Y cuando se bloquean, no se forma la cera y la lágrima se evapora. ¿Vale? Entonces, se hace primeramente en paciente que presenta estos síntomas de ojo seco, que es un paciente que dice, bueno, a mí me llora el ojo, me molesta, tengo picor, irritación, no puedo leer, tengo la presencia de ojos todo el tiempo. Bueno, primero la prueba de la calidad en la lágrima. ¿Vale? Cuando vemos que esta lágrima no está en equilibrio, se hace la meibografía. La meibografía es como una foto, ¿sí? Sí. Aquí estas son las glándulas de las que les está hablando, estas, ¿no? Estas son las glándulas. Ah, caray. Mira, aquí tenemos un esquema. Un esquema. ¿Sí? Si las glándulas de meibomio están sanas y están en una posición correcta, las vemos así. Llevan unas líneas molt ben definides, molt... Ajá. I a partir d'aquí, si hi ha alguna obstrucció... Les veiem deformades. És veritat, eh? Vemos com una pèrdua. Sí, sí. Aquí. Que hay una pérdida de las glándulas de... Sí. O un bloqueo de las glándulas de... És curiós, doctora, perquè aquí les veiem, com deia, normal, molt ben definides, i a mesura que va sent la cosa més greu, les veiem més indefinides fins al punt que hi ha un moment que ja... Bueno, una de las clasificaciones es del grado 0 al grado 4. Molt bé. Entonces, en función de qué tipo de ojo seco es el tratamiento que se le ofrece al paciente. Ara parlem del tractament, però, doctora, parlem primer una mica més de les causes. Em refereixo que moltes persones ara mateix s'estaran preguntant si és culpa d'ells, si és que estan fent alguna cosa mal feta, si s'han exposat a algun agent extern com una crema, si és que estan fent alguna cosa malament. Quan ja ho sé, que estem fent alguna cosa malament... No, hay distintas causas de ojo seco. Está el ojo seco por una alteración hormonal, por ejemplo, en la edad que se llega a la menopausia. Perfecto. La menopausia cursa con ojo seco porque hay otra vez un desequilibrio de la lágrima. Uh-huh. Pacientes con antecedentes de alergias crónicas. También genera ojo seco porque esta alergia también hace un cambio en la superficie ocular, cursa con ojo seco. Pacientes que toman medicamentos para la tensión, para dormir, alteración de la tiroides, todo esto genera ojo seco. Clar. És multifactorial. No és que no ens rentem les mans, que ens posem alguna crema agressiva, no és exactament això, sinó que es dona una sèrie de factors que tenen una resposta fisiològica en el nostre ull. I esta sintomatologia és progressiva, és com que cada vez el ojo seco molesta más. Como que va aumentando. Pero entonces, sisplau, digui'm que té solució. Bueno, hay distintos tipos, depende del tipo de ojo seco. Hay pacientes que simplemente con la incorporación rutinaria de lágrimas artificiales es suficiente como para quitar el síntoma y que mejore. Perfecto. Hay otros que necesitan lágrimas artificiales y además este humectante o esta pomada por la noche. Porque por la noche a veces se abre un poquito el párpado y se reseca también el ojo. Claro. El máximo traumatismo es a la mañana, al abrir el párpado. Aquí sí que es muy importante hacerlos muy bien, fet aquests tractaments y amb unas medidas de higiene muy rigurosas. El tema de lágrimas artificiales como un hábito, como rutina, exacte, en cierto tipo de paciente, es la solución al problema. Molt bé. Pero en los pacientes que tenemos esta disfunción en las glándulas, que es este bloqueo, hay ahora en el avance del tratamiento del ojo seco, aparece la IPL, que es la luz pulsada, luz modulada, que es un nuevo tratamiento que actúa sobre, sería sobre las células de estas glándulas. Vale, ¿sí? Entonces regenera, ¿no?, en cierta manera. Es una suerte de quina sort, no?, perquè això abans no existia, Entonces mejora la función de las glándulas, se vuelve a generar el componente oleoso y mejora el ojo seco. Algunos pacientes notan este cambio del síntoma, esta mejora en la sintomatología. No significa que no tengan que volver a usar lágrimas, pero se equilibran más. IPL, jo això ho desconec, no sé exactament què és. A què s'està referint, doctora? Sí, sí, és un aparell, és una llum? Sí, és un equip de luz pulsada, luz modulada. ¿Y el tenemos aquí? ¿El tenemos aquí, obesidad? Sí. Perfecta. Se hace un tratamiento en los párpados inferiores y los párpados superiores. Bueno, hay distintos protocolos. Está el protocolo del centro, las sesiones de tratamiento. Se hace el tratamiento el día 0, a las 2 semanas se vuelve a repetir y nuevamente a las 2 semanas. Molt bé. Per assegurar-se de que realment hem posat totes les coses al seu lloc. És dolorós, és molest...
No, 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 no es un tratamiento doloroso, es un tratamiento ambulatorio. Sí, ah. Es, el paciente viene, se hace tratamiento y se marcha. O podem fer tot aquí a la clínica, no? Sí. Està a l'estona que sigui necessària, se li fa amb total tranquil·litat, sí. I es va veient el procés d'evolució, sí. I es va, veient, sí. Es va valorant les sessions. Sí, sí. Esto es una de las opciones de tratamiento para el ojo seco. Siempre, por supuesto, se ha de estudiar al paciente. No todos los pacientes mejoran con la IPL, pero bueno, se le explica que una opción, si se detecta esta alteración glandular, puede ser la IPL. Quina sort disposar de la nova tecnologia, doctora. Sí. És una meravella, perquè això abans era molt molest i quan estaven en graus molt avançats, sí. Dolorós i portava problemes molt, molt, molt greus a moltes persones, sí, amb la visió. Sí, sí, sí. Perquè clar, no oblidem que si no tenim l'ull perfecte, no ens hi veiem bé. Sí, això clar, perquè, això bueno, està claríssim. Una de los síntomas que produce el ojo seco es la bajada de visión. Hay veces en el día que veo mejor y que veo peor. Y esto es por la lágrima. La claro. Lágrima también da buena calidad visual, ¿no? Doncs en molts casos passa, no?, que hem d'arribar a aquesta IPL, però tenint un centre com tenim aquí especialitzat, seria ideal que no esperéssim a apurar l'ull sec, no?, que quan comencéssim a notar els primers símptomes ja ens poséssim en mans dels professionals. A veure en què grados encontramos y bueno, y de infusió en què grado lo encontramos el moment en què podemos actuar. Les coses com més ràpid, no?, doctora, més aviat podem actuar, sí, sí, no? Sí, sí, sí. Molt bé. Una última pregunta, doctora. Pot afectar, i afecta igual homes, dones, persones de totes les edats, el tema de l'ull sec? Un nen és molt difícil que pugui explicar, sento l'ull sec. Bueno, los niños, no, los niños es poco frecuente. Vale. Quizás los niños lo que sucede es los niños que tienen alergias, entonces que es las alergias que dan el síntoma de ojo seco. Vale. Entonces, a algunos niños les damos lágrimas artificiales, además del tratamiento para la alergia, porque notan esa sequedad ocular. ¿Y no hi hauria problema amb IPL per ells? No, no, els niños IPL no. No, no, el niño, más que nada, el tratamiento de las alergias y propio de lágrimas de hidratación, ¿no es cierto? Perfecte. Pero ya más en las mujeres, por el tema hormonal. El tema hormonal cambia el ojo seco. Sí, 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 tenim unes avantatges però tenim uns inconvenients, sí, amb el nostre sistema hormonal, les dones. Sí. Doctora, doncs, escolti, això de l'ull sec crec que és una cosa que s'ha de controlar molt bé, perquè estic veient que pot comportar doncs, tota una sèrie de problemes que fan que el teu dia a dia pugui ser molt molest, molest. És millor poder-ho fer en estadis molt primaris, però sobretot posar-se això en mans aquí del Centre Oftalmològic UBSK i millorar-ho a temps i en cas que calgui doncs, la llum aquesta pulsada, no?, que ens comentava, doncs endavant i posar solució, no? Sí, todos los pacientes de ojo seco no son candidatos para IPL, no, claro. Pero bueno, se hace una valoración a ver cuál sería el tratamiento más apropiado, no? Depende del tipo de ojo seco. I el podem fer a Vic, que és una gran avantatge, això, poder-lo fer a Vic i a les seves mans, escolta tu, això ja és garantia absoluta. Doctora Berceques, moltíssimes gràcies. A ti sempre por venir. Et tornaré d'aquí uns dies. Crec que té algú que em vol presentar. Crec que hi ha una professional que han incorporat a l'equip que li agradaria presentar-me. Deixarem a la gent en incògnita i la presentem el pròxim dia. Què li sembla? Molt bé. Sí? Doncs moltíssimes gràcies, doctora. Ens hem sentit com a casa, com sempre. Gràcies. És que ja venim aquí com si fos a casa i cada vegada descobrim més coses sobre els nostres ulls i les coses que poden afectar-los, no? I escolta, nosaltres ho tenim molt clar, posar-se en mans de bons professionals i vetllar per la nostra visió és una de les coses capdals que hem de fer cada any i periòdicament. Ho vam dir en el darrer programa, talment com si fos Joc de Trons, s'apropa l'hivern. I mai millor dit en aquesta època de l'any. I per això ens acompanya el nostre assessor, José Enrique Vázquez, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, per parlar precisament del tema que ens ocupa, que és com no malbaratar l'energia. I estem parlant de, quan s'apropa l'hivern, doncs, de calefacció, de calderes, com programar-ho. El José Enrique vol parlar de la biomassa. Comencem per les calderes. Existeixen de debò les calderes eficients? Pregunto si de debò, perquè és que quan comences amb la calefacció, això és el drama, padre, madre i tot el que tu vulguis. A veure, en totes les cases, la caldera és aquell, diguem, electrodomèstic, però és una font de generació més desconegut. La tenia ahí penjada en la paret, només no se'n recordem quan ens envien de la companyia
subministradora, té que passar la revisió, sí, i intentes buscar que la revisió sigui el més barata possible, com no, i no et preocupes gaire per ella. El nostre parc de calderes s'ha anat envejint, perquè normalment les persones compren un habitatge que té 20, 30, 40 anys, i a vegades més, canvien tot el mobiliari, canvien tot, però la caldera, moltes vegades, canvien la nevera, la rentadora, perquè se van fer velles. La caldera, com que té una utilització relativament petita a la nostra climatologia, fer aigua calenta i calefacció, l'olviden. Cosa molt important, demanar al nostre instal·lador, al nostre comerç de proximitat, escolta'm, aquesta caldera que tinc jo és eficient, és de condensació, de quina manera és, quan costa canviar-la i quin estalvi tindré? I quedareu sorpresos. Una caldera eficient pot tindre un 30, un 40% menys de consum de gas fent exactament el mateix. Que és escalfar, que és el que interessa. Que és escalfar aigua calenta i calefacció. Fos un exemple, t'imagines que a casa tinguéssim un cotxe que té 40 anys, el consum de benzina que tenien respecte al consum de benzina que tenim ara? Exactament el mateix que les calderes. Són aparells tèrmics que han evolucionat molt. Demanem consell a aquells professionals que tenim a prop i que ens donaran una grata sorpresa. I la temperatura adequada, què vol dir? Que no ens hem de passar tampoc posant la... Clar, com més alta poses la calefacció, més pagues, suposo, o no? A veure, tenim un mal costum, que a vegades en alguna publicitat havia sortit de que a casa, quan arribem, que fora anem superabrigats, a casa anem a anar amb màniga curta. Sí. Això que a vegades que diem de l'estiu no passa fred a els llocs, tampoc no se tracta de casa nostra sigui el tròpic. A casa tenim que tindre una temperatura com a màxim a l'hivern entre 20 i 21 graus. Si a fora estem a 10, 9, 8 o temperatures negatives, estar a 21 graus vol dir que a casa estaràs bé. No vol dir que vagis amb màniga curta ni amb pantalons curts, estaràs bé. Tota la vida a casa hem anat menys abrigats que al carrer. La gent abans portava bata, avui en dia sembla que això ja no es tingui que portar. Pensem una cosa, cada grau de calefacció és un 8% de consum. Tindre 2-3 graus és un 20% més de consum. És pagar un 20% més. I pagar un 20% més poden ser 200-300 euros a l'any. Quina tonteria desperdiciar aquests diners que podrien gaudir-los d'altra manera, simplement per a casa està com en el tròpic. No sé si saps que ara parlaves de les bates, que els famosos batins de boatiner que feia el senyor Amancio Ortega abans d'inventar-se Zara, doncs mira, gràcies a que la gent gastaven tant amb el consum elèctric i amb les calderes, van desaparèixer aquests batins. I va ser quan l'Amancio Ortega es va inventar Zara. Ah, sí? Sí. Doncs mira, lo faré servir. És veritat. Vull dir, aquests batins avui en dia no es porten. No es porten. Però la gent a casa anaven abrigats, perquè hi havia doncs, l'estufa de llenya a casa, o les de petroli, o el butà. No hi havia aquestes calefaccions que la gent posa 26-27 graus i tens més calor que el tròpic, com aquell que diu. Bueno, és un absurd, és dir, és passar calor. Parlem de los refredats de l'estiu i podríem parlar també de los refredats de l'hivern, de sortir de casa amb això, sortir al carrer, fa fred, entres a casa, te tires la roba. És una mica malbaratament i una mica absurd. Abans d'acabar, parlem de solar tèrmica, biomassa, que ens porta al que ens ocupa, que és Solar Plus. Això és molt important. Estem en un país que tenim sol i boscos. És el que tenim. I aquests boscos fan llenya. I d'aquesta llenya no tenim que fer. Una font energètica molt important a les nostres comarques, al nostre país, és fer servir el que també fan en altres llocs, la llenya, la biomassa, per produir energia, per produir aquesta escalfor. I no fer servir una font que no tenim nosaltres i paguem molt cara, que és el gas natural. Con lo cual és molt important que també aquest assessor, Solar Plus, aquest que tenim de proximitat, fes estudis tant per al domèstic, comerços, empreses, d'aprofitar aquesta font energètica que també és nostra, que és la biomassa. La biomassa és el nom tècnic. Al final és llenya dels boscos que tenim. Millor que cremar-los a casa que es cremin ells sols. Solar tèrmica també estem parlant de... del mateix o què és solar tèrmica? Solar tèrmica és produir escalfor a partir d'un combustible, amb la qual la solar tèrmica
perdona, si les solars tèrmiques són plaques solars, però jo crec més en el nostre país, que tenim molts de boscos, fer servir aquests boscos. En qualsevol cas, ja sabeu que teniu aquest telèfon, el 636-850-050, on us assessoraran per parlar del tema de les plaques fotovoltaiques. Ho hem explicat en d'altres programes, és ràpid d'instal·lar i, a més, us podeu estalviar un munt d'energia. Que si la poséssim aquí a sobre, és que no ho sabríem. Fins a on arribaríem? Pensa, Pilar, que entre la solar i la biomassa cobririen totes les nostres necessitats energètiques. Perfecte. En parlem en el primer programa de Solar Plus. Us esperem. Ens va prometre l'Audal que ens parlaria del que és les agressions al nostre cos, les agressions externes a les quals han de respondre les defenses i com podíem millorar l'estat de les nostres defenses als adults, perquè dels petits ja en vam parlar en el primer programa d'aquesta temporada. Audal, els canvis de temperatura que arriben amb la tardor, ara ens abriguem, ara ens desabriguem, l'estrès, sobretot l'estrès, jo penso que és un factor clau, contribueixen a que les nostres defenses a vegades baixin en picat. Sí, i els canvis, que no els suportem. No els suportem. Per què? No, però si la vida són canvis. Sí, però nosaltres voldríem sempre... Sempre anem a contra natura. És veritat. Quan plou, voldríem... sol, i quan fa sol, volem que plogui. Sempre voldríem que tot fos perfecte, quiet. Mm-hmm. No, i la vida no és així. No, no però bé, aviam, la història està en que a tots aquests canvis, per això primaveres i tardors, que són quan els canvis estacionals, és quan tenim més mogudes. Tot i que les mogudes hi són sempre allà, però per treballar el sistema immunològic dels adults, diguem que aquí he posat uns exemples, hi ha més coses, però bàsicament, quan una persona diu tu, vull vigilar de no refredar-me, parlem de sistema immunològic, també, però pensem que el sistema immunològic és un gran piano amb molta tecla. Bé, anem, refredats. Pròpolis, equinàcia, Uncària tormentosa, vitamina C, reishi, aquí tinc en forma de perles, en forma de càpsula, Normalment són els productes que tenen més d'una cosa, o per exemple, pròpolis és pròpolis, equinàcia és equinàcia, hi ha programes quan allò mix, tot en uno, saps allò? Normalment són combinacions, quasi tot són combinacions, però jo puc demanar extracte de pròpolis, vale? Val. O un extracte d'equinàcia. Després ens anem a la planta sola, com a planta, amb comprimit com a planta sola, que també existeix, o amb extracte, que és d'aquesta planta, jo en trec un extracte concentrat, d'acord? Tothom l'hauria de prendre, Eudald, o aquell que realment troba que té una debilitat? No ho sé. No, aviam, aquí ningú ha de prendre res per força. Val. És cara a les meves necessitats, jo prendré o no prendré. Però, per exemple, un al dia, vale. Per què? Perquè em refredo cada dos per tres i em refredo de seguida. Doncs una, que estic refredat, tot i així, és dues, tres, per què no? Per ajudar a millorar perquè ràpidament. Perquè quan estic al mig del procés puc augmentar. Clar. L'altre dia vam parlar també d'un xarupet per la canalla que es donava, que era lactoferrina. El del paraigüet. Amb càpsula també la tenim i quan la fem servir? Sobretot per angines. És una passada, mal de coll, angines, això... Val. D'acord? Després haurem de veure per què tenim angina. Que hi ha persones que ho agafen molt, molt freqüentment. Sí, però fixa-t'hi, cada problema anirà amb com és la persona. La persona que t'agafa sempre angines, mira aviam què li passa a budell i pulmó. Clar. Perquè és l'expressió. Sí. Clar. I una cosa, ja que parles d'angines, també serveix per les faringitis, que són molt típiques en aquesta època de l'any? Tot el que és coll, això ho pots fer servir. Val. D'acord? D'acord. Val? I després, a nivell de sistema immunològic, també hem de intentar treballar algun producte, que aquí no és, però que ens treballi l'estrès i el sistema immunològic, perquè l'estrès típic del cortisol, el que ens fa és fer-nos abaixar el sistema immunològic, després l'hem de pujar. Clar. I aquí és on ens trobarem amb tractaments de reishi, shiitake, maitake, aquests, els bolets, que són molt importants i es treballa. I aquí ens aniríem amb aquest producte que aquest, jo l'he treballat inclús amb gent amb els glòbuls blancs baixos, però molt baixos. Esclar, aquí hi és un sistema immunològic més profund que hem de treballar. Aquí tinc reishi, shiitake, maitake, tinc aloe vera, i tinc una substància que es diu arabinogalactanos. Sí. És que
Mira, quan et sento dir aquests noms sempre penso, i pensar que ara està tan de moda el Reiki, Shiitake, Maitake i els arabinogalactanos, ho he dit bé? Sí, molt bé, molt bé. És una cosa ja molt vella, T'ho anava a dir? Jo encara recordo la primera vegada que em vas presentar com novadors aquests bolets. I com després sempre m'has presentat productes que després han estat un boom i que han funcionat molt bé en dietètica, en sistema immunològic i en moltes altres coses. És increïble. És, els arabinogalactanos és curiós perquè es treu d'un arbust que es diu alerce. Molt bé. És curiós perquè han comparat les propietats de l'equinàcia amb els arabinogalactanos i l'equinàcia té una gràfica de treball on hi arriba un moment que fins aquí arribo. Els arabinogalactanos es veu que estan en línia ascendent. En línia ascendent sempre. Des d'aquesta combinació és molt interessant, el preu no té res a veure amb els altres, però segons com et vingui una persona i et digui escolta, m'han trobat els globus blancs a baix. Clar, si baixen gaire és una malaltia perillosa. Doncs això és una passada. I després, sistema immunològic, tinguem en compte si ens ve per canvi d'estacions o ja és estrès. Després hem de fer la combinació que es treballa l'estrès adrenal i sistema immunològic. També es treballa. No ens oblidem que en les persones, en els infants, gràcies a Déu no tant, però en les persones grans podem patir per diferents circumstàncies una infecció més greu. Sí. Després d'una infecció greu seria ideal per sempre les nostres defenses a dalt de tot, a dalt de tot. I si hi ha hagut antibiòtic encara més, però després hi ha a nivell de budell, perquè el budell s'ha de cuidar. Un dia n'hem de parlar, ja en vam parlar una vegada, però vull tornar-hi a fer peu, perquè el budell té coses molt curioses. La microbiota és molt delicada, és un segon cervell, diuen, del cos. A veure, el nostre cos no és gens delicat, el que passa és que li fotem unes trompades, perquè el que arriba a aguantar un fetge amb una persona que veu, per exemple, no que begui, perquè no necessàriament begui, però per exemple que consumeixi una dieta molt grassa i el seu fetge es passa allà el dia, si o begui molt cafè. Quan una persona es posa a fer excessos, els sent molt grossos, molt i el nostre cos aguanta. Per això et dic que destruïm el nostre cos, però ho fem a consciència. No es fa fàcil, Escolta una cosa, doncs avui estem parlant de defenses, però com que el proper programa ja serà pel novembre gairebé, faltarà poc, que vinguin en castanyades, comencen a venir aquelles dates de l'any en què mengem coses molt hipocalòriques, greixoses. Què et sembla si un dia parles del budell, de la microbiota? Mira, inclús podem parlar d'enzims, de bacteris, de tot, perquè ara he trobat uns enzims que cara a totes les intoleràncies, a lactosa i tot això, de meravella. Ah, sí? Prens només aquells enzims i la tolerància als aliments puja a base de bé. Carai. Clar, hem de fer que el nostre cos torni a tolerar-ho tot. Clar. Hem de recuperar-nos. Doncs mira, en aquest aspecte a mi em podràs ajudar, perquè déu-n'hi-do. Recordem això, del pròpolis, en cas de la persona que vol prevenir els refredats, els canvis de temperatura... Sempre. I en el moment, És prevenció i actuació. I actuació. Equinàcia, un altre tant del mateix. Equinàcia, amb combinacions sempre, però aquí podem dir equinàcia, aquí podem dir pròpolis. Perfecte. Cap problema. I aquesta... Lactoferrina. Budells. Amb concentrat, sobretot angines. Ah, coll, perdó, és veritat, coll. Angines, sobretot. Va, perfecte. I aquest ja profund, aquella paraula que t'agrada tant dels arabinogalactanos, aloe vera i el reishi shiitake maitake. Sembla que fem tai chi. Podríem fer un, com es diu, un rap? Un rap. Molt bé. No són incompatibles entre ells, d'acord? Que si un... No, el que passa és que normalment en prendràs un no en prendràs dos d'aquests. Perfecte. I venir i explicar-te o explicar al teu equip perquè... quin és el que més ens pot convenir en cada moment. Sempre hi ha el rerefons, Val. Del per què jo he baixat de defenses. Clar, clar, sempre hi ha un problema, sí. Sí. A vegades emocional, Però... Bueno, tot. Però clar, el cos ho paga. Otro dia també no parlarem. Un altre dia també parlarem de les emocions i les repercussions. Actituds. Les emocions les tenim totes. Tothom tenim. És com els set manaments, els pecats capitals, que els tenim tots, funcionem amb els mateixos, les emocions també. Doncs, Eudald, tenim dos temes pendents per parlar, I pensaràs? Només dos. Dos de moment, hem dit. D'omplir tot un any. Hem d'omplir tot un any. Doncs moltíssimes gràcies, Eudald. De res. Ens tornem a retrobar d'aquí 15 dies, d'acord? Molt bé. Tornarem, ja ho saben, tenim pendent dos temes que ens ha dit l'Eudald. El tema del budell, d'una banda... És que ha semblat una amenaça, tornarem. Sí. I l'altre no me'l recordo, però ell ja me'l anirà recordant. Un és de les defenses, l'altre el budell i les emocions lligades. Exacte, que no em sortia.
Doncs ara continuem amb el programa, però tornarem a venir a veure la Dol perquè ens ho expliqui. Quaranta anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis, al servei del món local. Sorea fa possible que centenars de llars gaudeixin d'aigua de qualitat cada dia en obrir l'aixeta i que tinguin aigua per als usos domèstics o industrials del dia a dia. Després de la captació, la potabilització, la distribució i el consum de l'aigua, la seva tasca continua. Tota l'aigua que marxa per al forat de l'aigüera, que utilitzem al bany o per rentar plats o roba o en qualsevol procés de producció, etc., és aigua residual que va parar a la xarxa de clavegueram, un conjunt de passadissos que la transportaran fins les depuradores. La idea és que finalment aquesta aigua pugui tornar al riu perquè el cicle torni a començar. El sistema de clavegueram facilita la recollida d'aigües residuals i pluvials i, a més, possibilita el transport fins a les diverses estacions depuradores. Les estacions de bombament són necessàries per impulsar l'aigua residual a les plantes de depuració. A Sorea tenen molt present el futur, per això han impulsat sistemes innovadors per una gestió sostenible d'aigües pluvials i d'aigües depurades, amb l'objectiu d'evitar el deteriorament mediambiental que pot arribar a causar l'aigua contaminada. En aquest sentit, des de Sorea es porten a terme diferents actuacions, com ara el manteniment preventiu de la xarxa de clavegueram. La neteja preventiva de clavegueram es fa segons una planificació intensiva tram a tram i a més és evolutiva. És a dir, això que ens permet és fer al llarg del temps una adaptació als requeriments de manteniment de cada zona. Amb això el que guanyem és una eficiència amb els mitjans i a més incidir en aquelles zones que realment cal fer neteja i deixar de banda les zones que prèviament hem vist que no estan brutes. Amb això estalviem aigua, reduïm la petjada de carboni també i en general podem dir que és un sistema que ens fa ser més eficients. Habitualment les inspeccions de tota la xarxa de clavegueram les solem fer cada 3 o 4 anys. Cada any fem una zona i al cap de 4 anys tornem a repetir tot el que és la xarxa. Fem voltes senceres a la xarxa. Per fer aquestes tasques de manteniment fem servir camions mixtes de neteja. Són camions que tenen dues funcionalitats. Una és tenen aigua a pressió, que serveix per escombrar el residu existent a la claveguera, i per altra banda tenen una capacitat de succió que el que fem és capturar aquest residu que prèviament hem escombrat amb l'aigua a pressió i per ficar-ho a la cisterna. L'important és també saber que són camions recirculadors d'aigua, que la característica que tenen és que no fan servir aigua de xarxa per netejar, sinó que fan servir l'aigua de la claveguera, la filtren i la fem servir per aquests processos de manteniment. Per tant, estalviem aigua de xarxa. Per fer aquestes actuacions es fan servir camions mixetes de neteja, així com aigua a pressió i succió. Molts d'aquests camions són propulsats a gas. També s'utilitzen uns moderns equips amb càmera de televisió per veure l'estat de les canonades i determinar com fer la neteja, amb quin tipus de vehicle, etc. Per fer les neteges de manteniment es fan servir prèviament uns equips per fer una diagnosi abans de la xarxa, a veure l'estat de manteniment, i fem servir un equip Percha, que és un equip que té un dispositiu de televisió que es fica pels pous de clavegueram i amb el zoom podem veure l'estat de manteniment de la xarxa. Tenim una radiografia de l'estat de manteniment de la xarxa. Amb això el que aconseguim és evitar de fer manteniments a zones que no cal i incidir en aquelles zones on hi ha molt residu. A més, aquests equips, la funcionalitat que també tenen és que poden observar defectes estructurals de la xarxa, que són defectes que, si no es preveuen, poden produir potencialment esfondraments de la xarxa, inclús filtracions d'aigües residuals al medi per possibles esquerdes. D'aquestes càmeres el que permeten és fer una primera diagnosi. Llavors tenim altres tipus d'equipaments amb televisió que tenen ja una translació horitzontal per la claveguera per incidir en el detall del defecte estructural. Llavors, evidentment, el que es fa és fer una valoració del dany i fer la reparació de manera imminent si cal realment. Un altre pas important és el manteniment correctiu. Aquelles actuacions puntuals quan hi ha urgències, com embussos de canonades o reixes o embornals. Aquestes incidències generalment provoquen embussos a la xarxa que impedeixen el desguàs de les vivendes i, en el cas de les reixes i embornals, generen bassals als carrers en dies de pluja.
Des de Sorea també fem un manteniment correctiu, que diríem que és el manteniment d'urgència. És a dir, hi ha moments que fortuitament la claveguera pateix embussos puntuals i això impedeix que els abonats puguin desaiguar correctament, llavors es fa una neteja puntual per desfer aquest embús. Altres vegades, per inclemències meteorològiques i ventades, els elements que tenim als carrers, que són invernals i reixes per capturar l'aigua, queden obturats de brutícia i això provoca escorrenties d'aigua, provoca bassals, i llavors també s'actua de manera urgent per evitar aquests problemes netejant aquests elements que han quedat obturats. Des de l'oficina tècnica de Sorea es coordina tot el servei de clavegueram, així com la gestió de les actuacions o les obres que calgui fer. I és que sota cada poble o ciutat hi ha un altre poble soterrani molt important pel nostre benestar i salut. Per això constantment es fan actualitzacions de les noves actuacions a la xarxa, com ara incorporacions o eliminacions de nous trams de xarxa o embornals o reixes. I tota aquesta feina es fa colze a colze amb els municipis, perquè es treballa sobre la base dels plans directors de clavegueram dels pobles. Diguem-ne, el servei de clavegueram, juntament amb el servei de depuració, són els serveis que acaben de tancar el cicle de l'aigua. No? És a dir, l'aigua bruta genera uns residus, aquests residus a les depuradores i a les clavegueres els capturem amb aquests equips que tenim de neteja i tot això va a parar, com he dit abans, a les depuradores, on tenen zones habilitades per rebre aquestes disposicions, i de les depuradores aquests residus són enviats a abocadors controlats que estan definits exactament per aquest tipus de residu. Per tant, és un cicle total de lo que és l'aigua i el seu residu. No? Tot aquest procés que us hem explicat garanteix que les aigües residuals puguin continuar el seu camí fins a les depuradores, on s'eliminaran les impureses de l'aigua utilitzada amb un conjunt de processos per restituir les característiques de qualitat prevista abans de tornar-les al medi ambient en les millors condicions. Doncs hem continuat aquesta setmana el nostre recorregut per les instal·lacions de Blanc, que per cert són relaxants, és que escolta, t'hi quedaries a viure aquí, eh? I després d'haver conegut el que és el seu servei d'odontologia, es completa amb moltes més altres coses, com per exemple la psicologia, i ens agradaria molt parlar amb dues persones que ara mateix estan aquí amb nosaltres, en una sala que no és la típica, eh? Veuen, del psicòleg o la psicòloga, aquí amb sofàs, amb música ambient, amb imatges relaxants. Jo m'agradaria començar felicitant a la Rosa Maria Vinyes. Rosa Maria, gràcies per atendre'ns. I també a la seva companya, que la tenim aquí al costat, l'Esther. Esther García, ho dic bé, Esther? Sí? Moltes gràcies, eh? Si us sembla, començaria parlant primer amb la Rosa Maria, que ens podria explicar una miqueta com s'entén la psicologia aquí a Blanc i quina filosofia seguiu a l'hora de dedicar una atenció psicològica a les persones que us venen a demanar ajuda, no? Bueno, aquí a Blanc, de fet, ja vam començar a fer medicina integrativa. Volíem fer tot un equip de professionals de diferents àmbits de la salut per poder treballar amb el que cada persona necessita a nivell individual. Molt bé. A mi m'agradaria molt destacar que, a part de ser psicòloga clínica, que és coneguda, no?, aquesta professió i molt, n'hi ha una part de la Rosa Maria que potser no ho és tan de coneguda, que és, a veure si ho dic bé, m'ho miro, Rosa Maria. Sí, perquè és una mica llarg. Perquè és llarg i és difícil. És la psiconeuro immunoendocrinologia. Ho has dit perfecte. Uau! Què és exactament això i com es combina amb la psicologia? Explica'ns una mica. Bé, la psiconeuroimmunoendocrinologia, tal com diu el seu nom, és la interacció que hi ha entre la psicologia, la neurologia, la immunologia i el sistema endocrí. Clar, la persona és un tot, no és una part. Llavors, la psiconeuro, jo li dic psiconeuro per escurçar, dins la psicologia funciona molt bé perquè treballes des de l'estat d'ànim, com se sent la persona. Clar, llavors, la majoria, el 90% dels neurotransmissors es fabriquen a l'intestí, que això hi ha molta gent que no ho sap. Que no ho saben. Clar, llavors, si a l'intestí no el tens bé, la conducta costa molt canviar. Llavors, a part de fer psicologia, treballem amb la psiconeuroimmunologia. Per tant, això que ara està tan de moda dir, que tenim un segon cervell en el nostre sistema digestiu, és veritat i ben veritat. És veritat i ben veritat. I influeix en la nostra forma de veure el món. En el món. La nostra manera de pensar i de sentir i de viure les emocions. Exacte. Que fort, no? Sí que la psicologia funciona molt bé i jo he tingut sempre he treballat en l'àmbit de la psicologia clínica d'adults, amb teràpia de parella, teràpia familiar, teràpia individual, però sí que hi havia coses que dius no acaba de trobar-se bé aquesta persona. Llavors, amb la psiconeuroimmunologia
també milloren, millores una mica el seu intestí, mires una mica tot, aquest tot que dèiem, i realment hi ha un canvi molt més espectacular. Molt més espectacular, que no clar, amb, clar, clar. I estem en això que hem anat insistint en el dia de l'odontologia i vam insistir molt, de l'atenció, diguem-ne, integral, holística, a la persona en tot el seu conjunt. Exacte, eh? Que de fet és el que deies de què fem a Blanc. Clar, no? A Blanc, és doncs, som, de fet, tots els que treballem a Blanc som un equip que si un necessita una cosa, doncs, per exemple, doncs, si vull demanar informació a l'odontòloga, per un tema també doncs, perquè veig que és una persona que té molts problemes a nivell vocal... Clar, que, clar, clar. És que tots interaccionem amb tots. I tant, i tant. Aquí... I l'equip de psicologia també. Hem format un equip molt maco perquè estem en diferents especialitats i treballem coses una mica diferent. Com és aquesta atenció integral? Com abordeu vosaltres un problema de conducta, un trastorn mental, un dolor crònic de la persona que li genera inclús depressió a vegades perquè no acaba de sentir-se bé? Totes aquestes coses que ens passen un moment o altre a les nostres vides, a tots... A tots, no, no som excepcions els que ens passen aquestes coses. No, i tant, coses. I a nosaltres també ens passa. Eh? Uh-huh. Explica'ns una mica, com ho ateneu aquí, tot això? Bé, d'entrada, és la persona la que sap, és la primera de saber que li passa alguna cosa, que no està bé, que no... Llavors, quan venen aquí Blanc, d'entrada ja intenten derivar-la a on em sembla que... cap a on ella se sent malament, no? Uh-huh. A partir d'aquí, el professional que hi anirà... depèn del que vegi, doncs derivarà a una banda o a l'altra. Molt bé. Des del meu punt de vista, quan nosaltres, bueno, o sigui, en la psicologia i la PNI, sí, el que fem és mirar la persona, el que dèiem, a nivell integral. És a dir, aviam, com et sents, però també com menges, quins hàbits de vida tens, què fas amb la teva vida... Ho mirem una mica tot. A partir d'aquí, depèn del que passa, tirem cap a una banda, tirem cap a l'altra, o fem analítiques, o fem analítiques de femta, per veure com té la microbiota... Depèn. Que veiem que hi ha un tema molt mèdic, també la derivem, doncs, amb la metgessa. Clar, clar, que clar. També no hi ha res que estigui en llit amb res, no? Que estem tots clar. Relacionats clar, amb tots. Clar, aquí està tothom relacionat, tots els professionals, no? Pues sí. Ella ens explicarà amb més detall què fa cadascun. Però això està molt bé, perquè en un moment o altre uns recorreu al company, sí, no? Sí, i de fet intentem treballar amb equip, no? I si tenim un cas, tant si el té l'Ester, com si el té la Tània, com si el té en Raül o la tinc jo, doncs intentem fer... reunions d'aquí, parlar d'aquell cas, a veure què podem fer, a veure com ho podem gestionar perquè funcioni millor. De fet, l'equip de psicologia hi ha un noi que... hi ha un Raül, que el mimem perquè és l'únic noi que hi ha, que fa musicoteràpia, que llavors us explicarà més bé l'Ester. Sí. Tenim l'Ester, que treballa superbé amb tema d'adolescents. Bueno, us explicarà més bé ella, i a més, amb un acompanyant molt interessant. De luxe, de luxe. De luxe. Llavors hi ha la Tània, que fa psicologia infantil, i jo, que ja us he explicat una mica el que feia. Molt bé. Doncs a mi m'agrada molt una frase que hi havia en la informació que m'heu fet arribar de Blanc, que diu, escoltar-se un mateix és el primer pas per entrar al camí del benestar. Seguríssim. I tant. Seguríssim, I tant. Aquí venim a que ens escolti el professional, a que ens ajudi, però després ens ajudarà a fer un treball que és molt personal i molt íntim de cadascú, Sí, és com ser més conscient del que li passa i ajudar-se ell mateix. Però, de fet, el primer que veu... que li passa alguna cosa és el mateix pacient, no? Oh, i tant que sí. Llavors, ostres, em passa, no estic bé, no... I llavors, t'has escoltat, doncs va, anem per feina. Anem a posar solucions, clar que sí. Doncs vaig a parlar una mica ara Perfecte. Amb l'Ester, a veure què m'explica, d'acord? Molt bé. Va, Ester, explica'ns una mica. Tu has vingut en companyia, a part del teu equip, els companys que ens comentava la Maria sí. Rosa, la Rosa Maria, aquí tenim el Lau. Parla'ns una mica, com funciona la teva forma d'entendre la psicologia? Què és el que tu fas aquí a Blanc? Bueno, a mi m'agrada dir que a Blanc tenim un equip de 4 psicòlegs i un coterapeuta, no? Ah, molt bé. Que seria en Lao, que de tant en tant, no sempre, em ve a acompanyar a alguna de les sessions i, doncs, d'alguna manera actua com un facilitador, no? A l'hora de fer algun tipus d'avaluació, a l'hora de fer algun seguiment, a l'hora de fer alguna teràpia, fins i tot a l'hora de fer alguna activitat amb un noi, amb una noia, que ja hem de fer algun tipus d'intervenció molt concreta i actua doncs, així facilitant
assolits objectius que ens plantegem. La Rosa Maria ens parlava de l'atenció que dedica als adults. Mm-hmm. En el teu cas, què seria? Més públic adolescent, nens, fins i tot? Com funciona això? Sí, bueno, jo faig sobretot part d'adolescents i alguns joves adults, i amb el Lau, doncs, de tant en tant també agafem nens que poden tenir, doncs, diversitat funcional, autisme o alguna condició específica d'algun trastorn del neurodesenvolupament, i a partir de, bueno, del binomi que es forma, no?, entre coterapeuta, terapeuta i també conjuntament amb la persona que ens ve a veure a consulta, doncs podem establir una bona relació i podem, a partir d'aquí, fer una intervenció més bona. És fer un pas més enllà, no? Sí. Establir no una relació solament amb el teu psicòleg, en aquest cas la teva, sí, psicòloga, sinó fer un pas més enllà i experimentar coses noves, no? Amb un animal com és el Lau, que a més està molt ben preparat, no? Sí, sí. I que no parla, però que n'hi falta molt poc, eh? Sí, realment, en Lau el que fa d'alguna manera és que entén, no? O això és el que expressen les persones que ens venen a veure, entén el que s'està transmetent a la sala. Fins i tot ell, quan entra un nen o una nena a consulta, d'alguna manera capta quin és l'estat anímic d'aquell nen o nena que entra i ja sap com dirigir-se a ell, si d'una manera potser una mica més contenta, més excitada, o d'una manera una mica més tranquil·la. Quina passada, eh? Sí. Quina passada. I el nen o nena o jove es pot expressar molt millor, surt més de dins del que realment ha de sortir perquè puguem aconseguir, no?, millorar estats de moltes coses que els poden afectar, no? Sí, realment les intervencions assistides amb animals les fem per, bueno, per diverses coses, no? Treballem amb nanos que tenen diversitat funcional, amb autisme, amb paràlisi cerebral, però a vegades no són afectacions, diguem-ne, tan greus o tan severes, sinó que les podem fer, per exemple, per ajudar a pujar l'autoestima en una persona. Per exemple, a través de simular una situació d'entrenament amb el gos, doncs veiem com aquella persona comença a confiar més en ella mateixa. O interactuant amb el gos podem treballar l'empatia que tenen els nanos. O els problemes relacionals que desenvolupen a vegades, exacte, els nens, perquè han viscut algun tipus de situació traumàtica o... Efectivament, no? De fet, clar, també fem sessions d'avaluació a través de la respiració, de la relaxació que podem arribar a trobar amb el gos, fins i tot en algun cop, en algun moment estirats a sobre el gos, en posició de gos manta, podem fer avaluació de moments d'angoixa, de pics de frustració, de control de respiració, i podem avaluar i podem parlar amb nanos que, per exemple, han passat per situacions de maltractament o que han passat per situacions realment molt difícils, d'assetjament escolar, i ells realment es relaxen, empatitzen i alliberen, no? Deixen anar totes aquestes coses que per dins els fan mal. Parla'm una mica dels teus companys. Avui era impossible, sí, tenir-los a tots aquí. Jo sé que tens un company que es diu Raül, que, com diu la Rosa Maria, el mimeu molt, sí, perquè és l'únic noi, però sé que també tens una altra companya al gabinet de psicologia, que és la Tània, no? Sí. Explica'm una mica, què fan ells? Són fantàstics tots dos. En Raül, que és el nostre home, diguem-ne, no?, d'aquí de la... De la casa? De la casa. De Blanc? Fa tot el tema de drogodependències, treballa també amb nanos, tot i que de tant en tant també fa algun adult, i amb avis. Molt bé. I en Raül, la tècnica per la que el coneixem, no?, i que més utilitza, és la musicoteràpia, no? Ell a través de la música, a través de l'expressió musical, però a través també del que és la integració, la percepció de diferents melodies, de diferents ritmes, doncs a través d'això ho utilitza com un instrument per poder fer les sessions d'intervenció. I després tenim a la Tània, que la Tània també és meravellosa. La Tània agafa els més petitonets, diguem-ne, no? I la Tània, doncs, treballa molt, molt, molt amb peques, i de fet és una persona que gaudeix molt també de la seva feina, és una noia que està molt, molt alegre, treballa amb nanos, a vegades tenen afectacions molt greus, també autismes, també algun tipus de discapacitat, i fa més un treball a nivell de psicoteràpia, a nivell més conductual, treballa molt a partir del joc, a partir del conte, és molt bona. De fet, una de les coses que més valorem tot l'equip justament són aquestes sessions de supervisió que comentava abans la Rosa, que ens trobem, doncs, cada X temps, comentem els diferents casos que tenim. Clar. I exposem aquells dubtes que fins i tot a nosaltres com a professionals ens poden arribar a sorgir en algun moment, no? Cap on encararies això? Escolteu, aquesta persona no acaba d'estar bé, potser l'hem de fer una derivació a PNI, per què no fem un grup, per exemple, de persones que, doncs, que estan últimament molt angoixades, que estan molt ansioses, d'adolescents que no saben com fer anar les noves tecnologies o les xarxes socials, doncs tot això.
I ens va fantàstic, la veritat. Sí, aprenent que... molt els uns dels altres. Els uns dels altres, exacte. Sí, és que l'Ester ja ho ha dit, diu, som quatre psicòlegs i un ajudant. Ho ha aclarit molt bé. Ara, l'ajudant transmet una calma... Sí, l'ajudant està dormit avui. Que està fantàstic, eh? Que escolta, que ben educat i que ben ensenyat, que està en l'au, eh? En l'au, sí. Moltes gràcies a la Rosa Maria i també a l'Ester per explicar-nos tan bé com s'entén la psicologia aquí a Blanc, perquè estic segura que moltes persones han pres bona nota, perquè hi veuen una porta de sortida des de la pau i des de la calma per poder resoldre molts problemes, eh? De veritat que sí. I m'ha agradat molt això del segon cervell i totes aquestes teràpies amb el Lau, eh? Haurem de venir a conèixer-ho més àmpliament, eh? Encara que ja no siguem tan adolescents, no. Però també ens aniria bé. Moltíssimes gràcies, eh? I ens de veritat que endavant amb aquesta tasca. Oi que sí? S'ha de poder venir a provar, oi que sí? Doncs i tant que sí. Doncs tornarem a Blanc, oi tant, ja ho crec que tornarem, i coneixerem moltes coses noves, perquè Déu-n'hi-do la de coses noves que estem coneixent aquí. Un cop més amb vosaltres, amb aquests mons paral·lels. Avui volem parlar de musicoteràpia i ho farem amb en Xavier Vergués, que és músic i que estarà a partir del 14 d'octubre a Can Mussol. Ja sabeu, Can Mussol és aquesta masia on es fan un seguit d'activitats que des d'aquí ens agrada recomanar-vos. Xavier, benvingut. Bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé. Tu ets músic? Aquí estem, sí. I fas musicoteràpia. Què és això exactament? Musicoteràpia és bàsicament són sessions de grup que serveixen per ajudar la gent que ha de treure coses o és també per passar-t'ho bé, antiestressant, és una mica sentir-te part d'un grup i després jugar amb el que és tocar instruments, moure't, és com una conversa amb música, que és tota una experiència, s'ha de provar, i està orientada cap a tothom, cap a tant nens com joves, com gent gran, vull dir, no hi ha cap imitació, i és una mica, ja et dic, repeteixo, després també fem exercicis de memorització, de memòria, exercicis de coordinació, estem creant connexions als hemisferis, exercicis més o menys intens, depenent de la persona o depenent del grup que tinguem en aquell moment, o depenent del moment, si estàs més o menys inspirat, doncs fins on arribis. Però clar, vull dir, de xitxa n'hi ha. Vull dir, ja només si ens posem ja en temes tècnics no acabaríem mai. I tu parles de la música, però quina música és la que utilitzeu? Sempre és la mateixa, l'anem canviant, la improvises? Ho fem a través de la percussió. Llavors tenim diferents instruments que el fi és que acabin puguent tocar cada un dels instruments, coneixent els diferents instruments de percussió, que cada instrument té una tècnica diferent, i llavors és, amb la percussió el que té és que connectes amb aquesta part més primitiva. O sigui, ho podríem fer amb un piano, podríem fer amb una guitarra, podríem fer cantant, però la percussió és aquest fonament que tots hem de treballar, que ens costa, i bueno, és més fàcil, més difícil i més fàcil de vegada. Llavors ho fem a través de la percussió amb exercicis. Però repeteixo, la música que traieu dels instruments de percussió, quina és? És música coneguda o és música teva? Vale, perdona, sí. Són ritmes bàsics, petits, que vindrien, tant poden venir d'Àfrica, com de Sud-amèrica, com d'Àsia. La música és música, vull dir, quan parlem de música... podria ficar en temes més tècnics, treballem 4-4, 7-4, 3-4, 6-8, aquí entrem en un tema ja més tècnic de percussió rítmica. Sí. Però el tema és, treballem independència de mans i peus, amb diferents ritmes, 3-4, 4-4, 6-8, etcètera, i és tant música africana com música de Sud-amèrica, que tot està connectat, són patrons que coneixem, que escoltem a la ràdio, que surten... Des de la ignorància més absoluta. Què et va portar a tu a la musicoteràpia? Jo vaig treballar amb nens durant 7 o 8 anys de professor i va ser fantàstic. De fet, aprens de tot i treballar amb nens és una passada. Musicoteràpia és una forma de vida, és una forma d'entendre. O sigui, quan tu aprens aprens a tocar un instrument, és com aprendre a viure. I has de ficar hores, dedicació, has de tenir fe, perquè al principi no en saps, llavors no saps què passarà, ni si en sabràs més o menys. Llavors,
és veure aquest creixement personal que veus a la gent, vull dir, amb els nens, com s'ho prenen, aquest punt primitiu que tots tenim a dins que hem de treure. Llavors, quan veus que la gent s'ho passa bé, doncs això és addictiu. I veus que la gent disfruta fent-ho, i veus que la gent millora el seu dia a dia a base de tocar un instrument, i aquest punt de, bueno, de connectar amb gent a través de la música, bàsicament. Per tant, podem dir que no és gratuït el fet de que veiem que les tribus utilitzin instruments de percussió per fer les seves danses de tot tipus. No, clar. Mm. I això per ells és tan necessari com menjar i dormir. Tocar un instrument a l'Àfrica, els nens ja ho mamen des de petit, i és tan només necessari que formar part d'un grup, tenir parella, o casar-se en aquest cas, o no, o tenir fills, o menjar i dormir cada dia. Vull dir, és una cosa que es converteix en bàsica. I a Occident per què s'ha perdut tant? Bueno, hi ha la part de business, no? Vull dir, hi ha un negoci darrere, i poder en països més pobres no hi és tant, no hi ha tant negoci. A Occident jo crec que ens han desconnectat de coses bàsiques ja des de petit. Possiblement. Ens tallen, ens desconnecten i després pues, bueno, pues ens fan creure unes coses i després perdem... Pues, els orígens. Perdem unes coses, en guanyem unes altres, cuidado, eh? Vull dir, no ho podem tenir tot, no es pot tenir tot. Però sí que el tema música, percussió, treball en grup, improvisació, creació, aquesta part primitiva, vull dir, el ritme és a tot arreu, el batec del cor està en constant moviment, hi ha un ritme, una determinada velocitat, una determinada intensitat, això ja t'hi porta una mica. Tots ho tenim. El que faràs tu a partir del dia 14 a Can Mussol, què serà exactament? Això seran sessions en grup, amb diferents instruments de percussió, n'hi ha d'africans, n'hi ha de Sud-amèrica, n'hi ha a tot arreu, hi ha coses, instruments de Brasil, instruments pràcticament de tot el món, tinc uns instruments de Turquia fets a mà, i depèn de qui vingui, depèn de qui s'apunti, treballarem unes coses més tècniques o no tan tècniques, però bueno, la qüestió és amb els que siguem, amb qui s'apunti, doncs donar el màxim de sí. I faràs quiromassatge també. També. Explica una miqueta de què es tracta. Es tracta, jo quan vaig estar per Àsia, vaig estar a Hong Kong, Singapur, Tailàndia, Filipines, doncs vaig connectar diferents tècniques de tapping, de hacking, de beating, coses que es fan amb les mans, que es poden fer amb els punys, amb braços, amb dits. Llavors ho vaig transportar a fer-ho amb baquetes de fusta o amb canyes de bambú. Llavors hi ha uns estris que jo mateix m'he anat fent, o he pres, o he agafat idees. Llavors és bàsicament connectar aquestes idees bàsiques de massatge que ja es fan, ja es porten, tapping i tot això, i traslladar-ho a la percussió, jo fer-ho amb baquetes. O sigui, baquetes meves que m'he fet jo a mà, o que he comprat, o estris, diguéssim, que a mi em permeti anar més ràpid, perquè ja tinc la tècnica de músic, que ho he mamat des de petit, i amb això a mi se'm fa molt més còmode que treballar, fer un massatge amb les mans, sinó fer-ho amb baquetes. Ja treballar, doncs, punts de pressió, compressió, amassament... No fa mal? Bueno, jo sempre, clar, cada persona ho nota diferent, tots tenim un cos diferent... Llavors el tema és, jo sempre dic, ei, si pico massa m'avises, o si vols que ho faci més fort m'ho dius, vull dir, jo per picar puc picar, però també, clar, tinc baquetes que em permet fer-ho suau, no sé, la zona del cap ho fas més suau, si és cames pots picar més fort. I el que s'aconsegueix és posar el cos de la persona en harmonia, per dir-ho d'alguna manera? Bueno, són les diferents tècniques de massatge, que serien vibració, amassament, fricció, frec, compressió... Depenent de la part que toquis, doncs sí, es posa més allò, que estàs fent vibrar els ossos, estàs amassant, estàs deixant-te anar, no? I Xavier, quan tu fas una sessió de musicoteràpia, aleshores les persones... Com musicoteràpia o quinomassatge, perdó, eh? No, ara torno. Aleshores, les persones com s'han de mostrar? Poden fer el que volen? No. No, què han de fer? Clar, jo els hi dic els ritmes que treballarem en aquella sessió. Jo porto una sèrie de ritmes que, com et deia abans, depenent de qui hi hagi, si hi ha gent més inspirada o menys, doncs hem de partir d'una base més senzilla. Sí, però la persona que està allà, què fa? D'estar sentada? Ha de ballar? Ha de saltar? Bueno, ho farem tot. Ha de cridar? Sí, ho farem tot. Farem el que sigui necessari. O sigui, ha de sentir la música, per dir-ho d'alguna manera? Estarem drets una estona, ens mourem, podem...
marcar els passos, podem tocar i moure'ns a la vegada, ens podem assentar, també podem sortir al bosc, ens podem amb dos instruments seure tots amb rotllana i tocar assentats una estona, ens podem moure, podem ballar, però el tema és que puguem arribar a tocar tots junts, sincronitzats, amb ritmes bàsics ben treballats, que puguem entrar i sortir, que puguem improvisar una mica amb aquests ritmes bàsics, arribar a ser capaços d'improvisar, de saber com funciona cada instrument, de poder repetir un ritme per imitació, vull dir, també aprendre a tocar per imitació, que és com es fa, vull dir, quan t'ensenyen a caminar, ho fas per imitació, quan t'ensenyen a anar amb bici, ho fas per imitació, doncs amb això. Uh-huh. Escolta'm, això comenceu el dia 14, que dia serà 14. Cada dia o com dirà això? Dependrà de quanta gent s'apunti. Jo... De quants pot ser el grup? Pot ser des de 2, 3, 4 fins a 20. Podem fer grups més reduïts, també es pot fer un cara a cara amb una persona, es pot fer una classe només per una persona. Ja et dic, jo tenia grups de percussió amb nens que eren 25 o 20 i també venia gent gran, vull dir, també... O sigui, està oberta a totes les edats. Exacte, edats i nivells i per tothom. Sí. Per tant, podem dir que tot aquell que ho desitgi, que s'apunti a Can Mussol i que vingui a viure una experiència diferent, que no sé si s'ha de repetir gaire sovint o què recomanes tu? Bueno, són sessions que marquen. Marquen per què? Depèn. I un nen se'n pot anar a PortAventura i en un dia ja en té prou i durant tot un any ja recorda aquell dia a PortAventura, no? I no hi ha d'anar cada setmana. I poder no hi pot anar cada setmana. Sí. Tocar depèn. Vull dir, hi ha gent que s'hi pot enganxar més i, hòstia, això és guai, això m'interessa, doncs ho vull mantenir, o vull, he vist això que m'atrau, vull créixer, tiro cap aquí. I una altra persona dius, hòstia, ja m'he quedat a gust amb això, doncs poder no ho necessito fins aquí... 3 mesos, o fins aquí un mes, no? O fins aquí un any. Per tant, millor que vinguin i ho provin. Home, sí, tant, per suposat. Això serà Can Mussol amb el Xavier Vergués. Moltíssimes gràcies, gràcies per subir al programa. Gràcies, gràcies. Fins al proper programa. Adéu-siau. Cada vegada que consumeixes, l'Agència Catalana del Consum està al teu costat per informar-te, per orientar-te i per protegir-te. Avui hem tornat a l'Agència Catalana de Consum per parlar amb la seva directora, amb la Beth Abad, d'un tema que de ben segur us interessarà moltíssim en aquestes dates de l'any. Tots estem pendents ara de fer vacances i tothom es planteja, per què no, llogar un apartament i un vehicle per fer més àgils les vacances. Ara, amb les noves tecnologies, molta gent, a més, aposta per internet. Beth Abad, directora de l'Agència Catalana de Consum, gràcies per rebre'ns. Hola, Isabel, gràcies a vosaltres. No sé si ja et podrà fer vacances, espero que sí. Esperem que sí. Però són moltes les persones que aquests dies estan entrant a la xarxa, estan buscant apartaments, cotxes de lloguers a Catalunya, fora de Catalunya. A veure, internet cada vegada és una forma més de comprar, segura, però sempre cal tenir en compte determinades precaucions, no? Què hauríem de tenir en compte? Mira, abans de tot, moltes gràcies, Isabel, per parlar d'aquest tema, perquè cada cop des de l'Agència Catalana del Consum, evidentment, estem notant un canvi de les tendències a la manera de consumir i de com contractar-ho. I és veritat que internet és avui en dia una de les opcions que està creixent en l'ús de les noves tecnologies. Nosaltres, des de l'Agència Catalana del Consum, el que estem fent és precisament una campanya important de com contractar de forma segura des d'internet. I per tant, el més important és triar sempre pàgines segures i de confiança. Val? Tu em preguntaràs, què és allò, quines pàgines ens poden donar més seguretat i confiança? Doncs, sentit comú, molt fàcil. Aquelles que coneguem o que tinguem bones referències. Perfecte. És el mateix, no? Quan anem a comprar en un establiment, oi que demanem opinió, però a les pàgines ha de ser el mateix. Demanar opinió als familiars, als amics, als parents, és a dir, també demanar opinió si altres ja han entrat en aquestes pàgines. Això ens donarà confiança. També podem buscar a internet comentaris d'altres usuaris. Això està molt bé perquè més puntuen. Això també és una referència que ens pot donar confiança i seguretat. Tercer, hem de mirar aquelles pàgines que ens donin tota la informació detallada de les condicions, per exemple, de contractació o que hi hagin dades de l'empresa que estem contractant. Això també ens dona seguretat. Clar.
I, per tant, desconfiem, això és important, desconfiem d'aquelles ofertes sota preu de l'habitual. És clar. El que habitualment es diu les gangues. Sí, sí, sí. Quan veiem una oferta molt, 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 molt rebaixada, desconfiem. Allò que dèiem abans dels duros a quatre pessetes. No, no. Perquè en molts casos ens podem trobar que darrere d'aquesta oferta hi ha una estafa. Clar. No només un engany, sinó a més una estafa. I això ja és una denúncia policial. Per tant, nosaltres des de l'agència estem fent una campanya de com triar pàgines segures i de confiança. Per tant, primer pas, em queda molt clar, triar un portal segur que tingui molt bones referències i que coneguem gent que ja hi ha llogat coses habitualment. Tant en el cas dels apartaments com en el cas de lloguers de cotxes. Com quan vols comprar-te un cotxe, és veritat que tu consultes, demanes opinió, quin funciona, fer el mateix. Molt bé, perquè pensem que estarem donant dades bancàries i dades molt importants que... Estem donant les nostres dades personals i les nostres dades bancàries. Per tant, assegurar-nos del portal. I un cop l'hem escollit, després què? Mireu, evidentment, doncs, igual que faríem amb la compra la contractació d'un servei presencial, doncs és el mateix. Hem de revisar